Hola, em dic Manuel i el meu objectiu és que en aquest vídeo amb la informació que ara explicaré doneu a conèixer molta informació sobre el bosc de Santiga. Explicaré com era Barberà abans i com és ara, de la situació del bosc de Santiga, alguna cadena tròfica que es pugui produir al bosc de Santiga, dues espècies productores i dues espècies consumidores. Ensenyaré alguna fotografia de l'excursió i explicaré per què l'he escollit i, per últim, donaré 3 consells per mantenir bé el bosc. La primera cosa que explicaré serà de com és el canvi de Barberà d'abans i d'ara. Abans Barberà hi havia molt poca gent i ara hi viuen a Barberà moltes persones. L'any 1965 aproximadament, Barberà va arribar a 5.000 habitants i actualment hi ha quasi 35.000 persones. El bosc no ha canviat quasi res, perquè van protegir-lo molt, però al voltant sí que ha canviat. Abans era tot ple de camp, però ara està tot superple de cases, de pisos i no hi ha tant de camp com abans, però hi ha moltes fàbriques on la gent pot treballar. El bosc de Santiga està rodejat del polígon industrial de Santiga, situat a Barberà del Vallès, al costat del riu Ripoll, que està a prop del castell de Barberà. Al bosc hi ha activitat d'agricultura i d'industrialització. El bosc té un paisatge molt bonic, amb moltes plantes, tot molt verdós. El primer animal que explicaré serà la guineu. Les guineus són mamíferes i mengen de tot. Quasi totes les guineus viuen entre 2 i 3 anys, però poden arribar fins als 10 anys. El segon animal que he escollit és l'esquirol. Mengen fruits secs. Aquest animal deixa molt de rastre. Té un cos d'entre 19 i 23 centímetres i un pes d'entre 400 i 800 grams. Ara que he explicat les espècies consumidores, explicaré les espècies productores, és a dir, les plantes. El primer que he llegit és l'alzina. És de tipus arbre. La seva fulla és com dentada. No tenia flor i tenia de fruit com unes algues. El segon que he llegit és l'esparreguera boscana. És de tipus arbust. La seva fulla era com una punxa molt petita. No tenia flor i tenia de fruit com un guixant d'uns 10 mil·límetres. Aquesta activitat la vam fer quan vam baixar i em va agradar molt perquè teníem que identificar les plantes. Els animals consumidors en aquesta cadena tròfica són les cucarelles, els escorpins, els ratolins i les guineus. El productor són les plantes. Per últim, els 3 consells per mantenir el bosc.